toc, toc. Hola! Mireu l'espai del menjador. Que xulo. I què hi ha aquí, Blai? Un lloc on es guarden tots els jocs. Sí, està ple de jocs. Hi ha un Rumicup. Sofàs. Aquí una tauleta per menjar. Aquí la taula amb bancs de fusta. Això m'encanta. M'encanta això. La cuina està aquí. Amb una lliga. Un foc a terra que no es pot fer servir. Nevera, rentaplats, rentadora, microones, cafeteres. Super equipada, forn. Les vistes. Sí, pugem les escales. Aquí tenim una saleta. Pipi, per jugar amb globus. Elna, amb vistasses aquestes finestres. Aquí un lavabo gros. També amb vistes. I dutxa. I anem a veure les habitacions. Jo he triat amb l'Elna aquesta. Que té vistes. Hi ha habitacions amb llits individuals, amb llits dobles, i aquesta és l'altra que hem triat nosaltres. Uau, una mica de balconet. I aquesta habitació té el lavabo a dins també. I aquesta és l'enorme sala d'estar al Tell, plena de sofàs llits. Aquí hi ha un altre lavabo, amb dutxa complet. Les vistes. Aquesta part. Aquí hi ha això, molts sofàs llits, i en aquests armaris estan plens de llibres, de jocs, la cucafera. Aquí tenim més sofàs i aquestes vistes. Aquest és el racó que més m'agrada, és una terrasseta coberta, aquí per venir tant a l'hivern com a l'estiu, amb una manteta al matí. Que xulo. Amb les vistes al poble d'Aiguavella. I aquí baix tenim el pati. Doncs aquí estem al pati, aquí hi ha la terrasseta aquesta que us deia, l'entrada. I aquest cobert. Aquí hi ha una porteria. Que li ha encantat al Blai. La porteria. Llenya per fer barbacoes i per fer encendre la llar de foc. Un ping-pong. Barbacoes. I aquest espai superxulo per passar aquí temps. I aquest és el pati del darrere, una porta per aquí. Tot aquest espai per jugar. Cistella de bàsquet. I aquí el menjador. Hola! On vas? Tira-la.